Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. El conseller de Salut, Manel Balcells, ha visitat l'Hospital Sant Joan de Déu de Martorell, acompanyat de la consellera d'Igualtat i Feminisme, Tània Verge. Concretament, la reobertura del centre de naixements que va tancar al gener de 2023 a causa de la marxa de 7 llevadores per problemes interns. Ara torna a obrir les seves portes amb millores d'instal·lacions, més habitacions i un total de 22 llevadores a l'hospital que també estaran disponibles al centre de naixements. Un dia important pel director de l'hospital, Jordi Trellis. Bueno, jo penso que dels problemes n'hem de treure oportunitats, no? I el que hem fet ha sigut unes mesures internes relacionades algunes amb persones i unes altres amb circuits per poder-ho resoldre. Algunes de les llevadores que van marxar s'han reincorporat, però no totes. El conseller Balcells també ha posat el punt de mira en la decisió del part respectat per les futures mares. Molt respectuós amb el part, amb el prepart i el postpart amb les dones, sobretot amb la seva llibertat, amb la seva decisió i amb un procés que quan és fisiològic, quan és natural i quan va tot bé, doncs és una nova manera, com ja s'havien de plantejar el part, el prepart i el postpart. Unes paraules que recolza la consellera Verge. L'atenció al part, un model que posa al centre a les dones i això vol dir garantir l'autonomia en les seves decisions, el respecte a l'autonomia de les seves decisions. Lluna Horus, referent de llevadores. La idea és treballar des del treball multidisciplinar, no? Llavors, posar el cas en comú, parlar de per què no es poden arribar a complir aquelles peticions que té la dona, buscar un motiu i, si té justificació, pues, adaptar-ho de la manera en què tots estiguem d'acord. O sigui, al final aquí no és un ginecòleg vol unes coses, el pediatre vol unes coses... O sigui, al final el que vol la dona és l'important i nosaltres treballem per arribar a això. I si per algun motiu no es pot donar, explicar el per què a la dona i donar-li alternatives. La Junta Electoral Central ha expedientat al conseller de Salut, Manel Balcells, arran de la denúncia presentada pel Partit Socialista de Catalunya per visitar centres sanitaris en precampanya.